Hola, xiquets i xiquetes de tercer. Necessitem la vostra ajuda. Durant aquesta setmana, un lladre ha entrat a casa i s'ha endut el terrari dels insectes. Per sort, la càmera de seguretat ha gravat les imatges. Haureu de resoldre el repte de cada dia per aconseguir un codi numèric que ens servirà per obrir la caixa forta on el lladre té guardat el terrari. Vinga, confiem en vosaltres. Tot anirà bé.